Aquí tothom pensant molt malament, no? Mm-hmm. Home, però... Ah. Ves? Què pensaves, Lorena? Pues jo pensava que per ajudar l'home no calia treure-li tan així del cotxe. És que el problema era una decisió ràpida, perquè si no... Però també... No, però molt bé, no sé on ha fet aquesta companya. No, sí, a veure, si encara li trobarem aquí pegues. Molt bé, molt ben fet, vinga, deixem-ho així. Molt bé, molt bé. Sí. És que no tinc... Sí, diríem un de coses. No. Perquè poden empènyer el cotxe igualment, estan el sí, però ja jo igual tenia la... Estan en la campanya, el que volen és fomentar, sobretot, el moment de l'ajuda, que intentar enganyar, no? Que estaven fet, el que passa és que una, quan no dorm bé, ho troba tot malament, sí, en el meu cas. M'estan dient que et digui, no són paraules ficades, no, o sigui, simplement jo sóc emissora. Vigila que mataron a la Paloma Mensajera. Que sempre busques tres peus al gat. Vale, ja ho sé qui t'ho ha dit, això. D'acord. Molt bé. Ja buscarem el quart, Vull dir, no, és que solament... Bon vídeo seriós. Jo crec que és un vídeo que parla molt en el sentit que els perjudicis moltes vegades comporten aquestes coses. Més notícies, Lorena, més alte. Vinga, aquesta és molt bona. Han enviat a un monicaco, a un mono, a rehabilitació perquè era alcohòlic. No solament alcohòlic, espera't. És que no solament és alcohòlic, és que a més tenia addicció al tabac. Llavors treballava en un circ, s'havia convertit en un mono vicio total, molt violent. Llavors el van traslladar a una altra zona. Igual hasta incluso frecuentava los locales estos de las señoritas, esos que se enamoran de los clientes. No, igual, perquè aquest mono no crec que sigui mono, està més enllà i és una persona, vull dir. No, perquè ja quan pots tenir vicis, no, ja tens un desenvolupament així de gran. Jo no m'ho veig aquest anunci, és que a mi em fa molta gràcia. Què diu? Digo, para un hombre me quedé mono. Sí, muy bien, muy bien. Y la carita, ¿no?, del mono es genial. Sí, sí. A mí no me agrada. Hombre... Pero estaba explicando el tema, es normal que se rebote. No, que va. Era com que abans també li trobava tantes pegues. Ara la tarda, en plan, avui que li passa amb aquesta nana. Que ja en quina fase es troba el mono? Ah, s'està rehabilitant, i no es trobava en un circ, en un zoològic. Però no és que va dir? Jo ara fa anuncis per a la tele. Ah, no, treballava en un circ, però el van passar en un zoològic, això, per a un zoo, vamos, per a que se rehabilités. Bueno, va tenir fills, és que té una vida el mono. No, que va tenir fills, llavors la gent pensava que potser pels fills es rehabilitaria més ràpid, però no, va aprendre a dibuixar amb rotuladors, que dius, sí. I acaba fent un acudit a un diari, igual sí, eh? Jo vaig començar quasi igual, lo del zoològic m'he salvat per los pelos. Tots venim del mono. Lo del zoológico me salvó por los pelos, pero bueno. Aquest mostre de les coses d'aquest mono. Jo ja m'he quedat enganxada, d'aquest mono. És mi ídolo. Que no té nom, No té nom. A veure... Però és mi ídolo. Ah, sí, Zora. Zora. Sí, Zora. És que té nom de mona. Sí, llavors igual mochila, no? Que és un nom una mica croata, no? O serbo-croata. És rus. Ho he dit, d'on era? No. Aquest mono és rus. És que va molt... És que a Rússia veuen molt, diuen. Clar, pel fred. Sí, llavors, bueno, és que arribava a atacar a la gent que l'anava a visitar al zoo, arribava a atacar... Li demanava vodka, clar, o sigui, no? Sí. El que no sé com deuria demanar. Perquè tu, si t'ataca un mono, jo l'últim que penso és que... No, però li deixaria així, no? Claro, el mono no parla molt. Igual dibuixava, no? No dibuixava el mono aquest. Amb el rotulador, que sabia que li agradava. Una ampolleta de vodka, que sí, molt bé. Però que fort, no? Sí. Jo trobo molt fort. I actualment està en rehabilitació. Molt bé, molt bé. M'ha agradat molt aquesta figura, aquesta historieta que t'has portat ara. Molt bonica, sí. Veiem un altre vídeo? Ah, sí. Voleu compartir un altre vídeo? Sí, però molt bé. Ara ja m'he començat a despertar, ara ja no em trauràs. Ara no marxaries, molt bé, molt bé. Doncs anem a compartir un altre vídeo, que ja sabeu que de tant en tant li arriben a la bústia de l'Armengol, s'ho passa d'allò més bé i sempre els vol compartir. Hi ha alguns que fins i tot donen tota la volta i li tornen a arribar un dia al seu correu electrònic. És curiós, eh? A veure, aquest. Ha donat la volta. Ah, és boníssim aquest. Aquest no ha donat la volta encara. No, aquest no l'hem vist, no? Els nens que no volen créixer mai. Ah, sí, aquest és veritat. Ojo al nen, eh? I clar, què li fas? Molt. Ai, aquesta és la Gracieta. Molt espavilareta. Que mono. Mira-la la cara de pillo que té, eh? Míralo, míralo a él, Clar, i ella està aquí, la pobra, que no... Claro, què fa si és un nen petit, no? No és el mateix, no?
Tan espavilat com el mono, quasi el xavalín este. Sí. Què et sembla? No és el mateix, no? No, no, em sembla que no. No és el mateix que què? De Toa. Ah, no, no, no. No, no, no. Ui, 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 ui. Ah, el mateix nen. Oh, ara sí que m'he creuat. No, no, eren diferents, eren diferents. Crec que no, vale, vale. Sí. Jo dic, ara ja són molt espavilats els nens, eh? Què no, sí? No era un mono, era un no, nen. No, era un niño, era un niño. Sí, sí. Què vols més? Jo vull més. Avui no, no, avui portes bon material, Lorena. Bueno, mira, llàstima, llàstima que no estigui en dice, estic una mica tonteta. Estic a la migdiada, però... Sí, sí, sí. Que no la fa mai. S'ha pres dos petits suïs i això li ha anat molt bé, eh? Te l'ha donat com una pujadeta i tot, eh? Sí, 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 ara me l'està donant. Perfecte, retardat. Doncs continuem amb els animals. I aquesta vegada no té tanta gràcia, oi, crec. Oi, dius tu? Ho dic jo, claro, que dic jo, la porto jo a la notícia, dic jo si té gràcia. Doncs no té tanta gràcia. És una dona, una canària, que es va morir ja el 2008. Va deixar d'herència 9 milions d'euros per les associacions que procuren la reproducció del linx ibèric. I, bueno, de moment s'estan invertint 3 milions d'euros, és que jo trobo una barbaritat, que està molt bé que hi queden molts pocs, hi ha solament 200 linxs ibèrics en llibertat entre el sud d'Espanya i Portugal, que és molt pocs i s'ha de preservar, estic totalment d'acord, però amb la de necessitats que hi ha pel món, deixar tota la fortuna solament per una espècie d'animals i de la nostra espècie que necessita moltes coses, o no? Mm-hmm. Sí, sí. Llavors, aquesta és una que no de reflexionar, eh? Una de les notícies que ens farien reflexionar. És com aquells que li deixen la seva fortuna al seu gos. Pues és que, no, però l'altre dia, no sé què fortuna, el príncipe Felipe i la Letícia, sí, no? Sí, també, però ell l'abandona a les ONGs. Bueno, sí, claro, però solo faltava. Però sí, clar, claro, no. És just un lince que no un príncipe, digamos, eh? A part, clar, després però ja... Però més que sigui el nostre o el seu, però... Sí, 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 la gent que ho necessite, d'acord, però si no ho necessite... No, no, hi ha motius o causes o coses per fer donacions i causes sí que necessiten ajuda, trobarien mil, no? Però bueno... Sí, sí, però això que m'ha semblat que no era graciós, però s'havia de dir, perquè si teniu molts quartos, molts diners, molts calerets... No, no pot fer la denunció al cafeïna, l'adreça... Que... Exacte. Sí. Pots donar el número de compte? Sí. El número de compte no el tenim. El que tinc molts milions d'euros i vol fer... Nosaltres ja li donarem una... Però nosaltres sí que hem de dir que moltes vegades un vehicle, entre altres coses, de solidaritat i de gent que fa... coses molt bones per als altres i segurament hi trobaríem una, sí, via, sí, una via. Que per cert, al final del programa parlarem d'un tema molt seriós, el que passa que vull tancar que fa, per no barrejar termes, però ho farem al final de l'espai. Més coses, Lorena Metaute? Més coses. Oi, m'agrada això de dir Lorena Metaute? Sí, no, te surt bé. Mm-hmm. Mira que és un cognom molt difícil.